Mateu, capítol 1, versets 16, 18 al 21 i 24a. Jacob va ser el pare de Josep, l'espòs de Maria, de la qual nasqué Jesús, l'anomenat Messies. Jesús, el Messies, va ser engendrat d'aquesta manera. Maria, la seva mare, estava compromesa en matrimoni amb Josep, i abans de viure junts, ella es trobà que havia concebut un fill per obra de l'Esperit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home just i no volia difamar-la públicament, resolgué de desfer en secret l'acord matrimonial. Ja havia pres aquesta decisió quan se li va aparèixer en somnis un àngel del Senyor que li digué: Josep, fill de David, no tinguis por de prendre Maria, la teva esposa, a casa teva. El fruit que ella ha engendrat ve de l'Esperit Sant. Tindrà un fill i li posaràs el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats el seu poble. Quan Josep es despertà, va fer el que l'àngel del Senyor li havia manat